Hola a tots i a totes. Aprofito aquestes dates per recordar-vos que tenim un gran privilegi de poder celebrar el Nadal en família, calents, amb molt menjar i regals, perquè hi ha infants i adults que, per exemple, viuen en països amb guerra o amb destrosses naturals i que no podem celebrar res. Per això, nosaltres tenim un gran privilegi. M'agradaria recordar-vos algunes dades, com per exemple aquestes. Des del 2015 fins ara, el nombre d'infants que necessiten ajut humanitari s'ha multiplicat per 3. O que 110 milions d'infants viuen afectats per les crisis humanitàries. Principalment venen de Pakistan, el Congo, Etiòpia, Somàlia o Síria. 400 milions d'infants, nens i nenes, viuen en zones amb conflicte i que 1.000 milions, sí, 1.000 milions, en països afectats per l'emergència climàtica. Per això tenim un gran privilegi. Si algun refugiat m'està veient, m'agradaria dedicar-li aquesta frase. Si mai et ve algun moment que perds l'esperança, no en facis cas, perquè potser un dia s'acabi la guerra i pots viure feliç amb la teva família. També aprofito aquest vídeo per desitjar-vos bones festes. Adeu!